una càpsula més del projecte Talent, l'esport del futur. Avui, després de parlar de molts temes, esport escolar, esport femení, català i esport, parlem de psicologia esportiva, de salut mental, de com impacta aquest treball alternatiu, aquest treball cap a l'esport circular, que tots els àmbits es retroalimenten, avui al centre. 150 persones compartint espai d'àmbits molt diferents amb dos objectius molt clars. Creem comunitat esportiva a Catalunya, barregem els diferents agents i, dos, dotem d'eines de qualitat al nostre teixit esportiu català. Reflexionar doncs, de quina forma podríem fer que la psicologia no només quedés reservada als esportistes que estan becats en centres de tecnificació i centres d'alt rendiment, sinó que des de la federació i els clubs també hi hagués un impuls per poder comptar amb la psicologia per que se'n beneficiés tots els nois i noies que fan esport. Sobretot, una de les conclusions a les que hem arribat des de l'iniciació. Tenim molt en compte els professionals, els entrenadors que treballen amb ells, perquè llavors tota l'evolució que puguin tenir aquests esportistes sigui molt positiva.